Doncs a l'hipotàlam hi ha una població de neurones que es diuen neurones POMC. Aquestes neurones fa dècades que sabem que juguen un paper central en la regulació de la gana i del metabolisme perifèric. Fa només uns quants anys que es va descobrir que aquestes neurones s'activen anticipatòriament abans fins i tot de fer la primera mossegada per les olors o la visió del menjar. El que no se sap, o no se sabia fins ara, era quin paper fisiològic tenia aquesta activació sensorial de les neurones POMC i quina funció fisiològica en tenia. I aquestes precisament les preguntes que nosaltres hem volgut contestar. Vam trobar que el glicogen fa un paper fonamental en aquesta activació sensorial de les neurones POMC quan es percep el menjar, quan s'ensuma, bàsicament. I que si nosaltres manipulem genèticament models animals i obtenim animals sense glicogen, per tant, no poden activar-se les neurones POMC de manera sensorial, per tant, és fonamental el glicogen per a aquesta activació sensorial. Quan les neurones POMC no s'activen sensorialment, quan no tenen glicogen i per tant no s'activen sensorialment, el que passa és que hi ha alteracions en el patró d'ingesta i també alteracions a nivell perifèric en el metabolisme, com una secreció d'insulina alterada i una preparació del fetge també disfuncional per a aquesta ingesta futura. A llarg termini el que passa és que s'esdevé un fenotip prediabètic amb resistència a insulina i si hi ha un challenge o un estrès amb una dieta hipercalòrica, aquests animals són més susceptibles a desenvolupar alteracions, malalties metabòliques com diabetis o obesitat. El nostre treball aporta una nova perspectiva a entendre la regulació central del metabolisme, aportant una peça que faltava, que és l'anticipació, com a peça important en la regulació global del metabolisme. Per tant, podríem dir que és important no només què mengem, sinó com ho mengem per mantenir-nos metabòlicament sants.